L'any 2018, el Pla d'Operacions de Tresoreria... Els ajuntaments berguedans podran demanar l'avançament de subvencions ja aprovades d'institucions al Consell Comarcal. Aquesta és la premissa bàsica per la que regeix la regulació per la qual es podran deixar diners als ajuntaments. Només seran subvencionables amb condició de bestreta de subvencions aquelles subvencions que hagi de cobrar un ajuntament, ja sigui vinculada a activitat del dia a dia, que seria capítol 4, o a inversió, que seria capítol 7, per tant tindrà consideració sempre de bestreta de subvencions en cobrar per part d'un ajuntament. Aquestes s'hauran de reintegrar aquests diners al Consell Comarcal tan bon punt es cobri aquesta subvenció o com a màxim a 31 de desembre de 2018 en aquest cas, perquè si no es consideraria una operació a llarg termini, per tant el funcionament seria diferent. La partida que el Consell preveu destinar per ajuts als ajuntaments és d'1 milió d'euros. Per poder-se acollir a aquest servei de préstec, els consistoris hauran de complir les condicions que preveuen les bases de la convocatòria i el conveni regulador del Pla d'Operacions de Tresoreria. Hi ha un topall mínim i un topall màxim. El topall mínim l'hem situat en 15.000 euros i el topall màxim en 50.000 euros. I la segona és que perquè això no sigui un format del que primer arriba el primer s'ho emporta, diguem-ho així, perquè les subvencions poden ser concedides al llarg de tot l'any, hem obert per aquest any 2018 el que en diem dues finestres de petició, una primera que seria de l'1 al 15 de juliol i una segona de l'1 al 14 d'octubre. Hem volgut fer-ho coincidir amb caràcter trimestral. En cas que hi hagués sobredemanda de diners, diguéssim, i per tant hi hagués algú que s'hagués de quedar fora, el que es faria seria amb criteri inversament proporcional als habitants del seu municipi. Per tant, el municipi més petit sempre tindrà prioritat en cas d'haver-hi més demanda, diguem-ho així, que no pas els municipis més grans. El punt es va aprovar amb l'extensió de la CUP. El ple també va aprovar les bases reguladores per la concessió d'ajuts per menjador i transport escolar i les bases reguladores per la concessió de subvencions per entitats, que amb un pressupost de 20.000 euros es concediran en sistema de concurrència competitiva. La despesa mínima a realitzar, que sigui amb finalitat de poder ser justificada dins de la pròpia activitat, són 250 euros. Serà subvencionable com un màxim el 75% del que és el projecte en si, amb un màxim de 3.000 euros per cada projecte. Les despeses que són susceptibles de ser subvencionables són sempre aquelles que siguin o resultin de l'activitat o el desenvolupament estricte i necessari de l'activitat. Es podran acollir aquests ajuts les entitats legalment constituïdes i que realitzin projectes al Berguedà o relacionats amb la comarca. La presentació dels projectes i peticions per acollir-se a les subvencions s'haurà de fer per via telemàtica.